Soc de la classe de Iacaris. Vull recomanar la lectura de L'Aki té problemes. La història parla d'una nena que es diu Aki, que té uns pares i que tenen que tindre un fill, però no podran estar amb ella i llavors té que anar a casa de l'àvia al Prat. L'àvia l'obliga a anar a l'escola del poblet. Llavors allà tots els nens, sobretot en Masanobu, la comencen a tirar pedres i la molesten. Sempre arriba a casa bruta i un cop va anar a la dutxa de l'àvia i es va trobar un dragó. Es va espantar i mai més va anar a aquella dutxa. I llavors, sempre que l'embrutaven, anava amb una banyera que estava fora, estava en un prat, que estava lluny de casa de la seva àvia. Recomano aquesta lectura per 3 motius. Primer, que és molt divertida. Segon, que hi ha molts problemes amb aquesta aventura. I tercer, que si us la llegiu us encantarà. Adeu!